Hola, nenes i nens! Avui us ensenyaré una flauta molt especial, la flauta d'èmbol. És una flauta que no té forats, sinó que és un tub llarg i amb aquest èmbol, que és un pal, puc moure cap a dalt, cap a baix i canviar el so de la flauta. Escolteu. Puc fer dibuixos. També puc fer cançons, per escoltar molt allà on he de parar a cada lloc. Quan trobo les notes, paro. Per exemple, Cada dia al dematí, que és una cançó que sabem tots. S'ha d'escoltar, Aquí no és com les flautes que pots anar, cada nota la vas trobant amb els dits. Aquí has d'anar buscant amb l'afinació de la teva orella. Per començar, avui farem uns petits exercicis per escoltar. Primer de tot, farem un coet amb la flauta d'èmbol. Començarem a baix. Pujarà cap amunt, cap a dalt al cel. Per tant, començarem a baix, que diem greu, com la veu del perico, greu, greu, greu. I pujarem cap a l'agut, com la Mimi, que estan a dalt l'agut. Provem el coet. Veure. Tornem-lo a fer coet. Mireu bé. Començo aquí baix, i aniré pujant. I a pujar cap a dalt al cel. Molt bé. Ara en farem un altre. Farem aquest, que és el vaixell. El vaixell va en línia recta, sempre i quan la mar estigui tranquil·la. Si la mar hi ha onades, després ja és un altre tema. Però pensem en el vaixell quan va recte, recte, recte. Mireu, el vaixell recte, Perdó, torno. No he mogut res, sempre estic al mateix lloc, sempre sona igual. La flauta no canvia. Mira, igual. Molt bé. Ara, atenció. Aquí. Farem el tobogan. Estarem a dalt del tobogan i lliscarem cap avall. Començarem aquí dalt, no començarem quan estem pujant, no. Ja estem a dalt del tobogan. D'acord? I llisquem fins que el toquem de peus a terra. Provem el tobogan amb la flauta d'èmbol. Estem aquí dalt de tot. Estem a dalt i ara... Hem baixat. Que és divert. Va, tornem a fer un altre cop. Vinga, estem a dalt del tobogan. A dalt, aquí dalt. A l'agut, a dalt. I ara baixem. I hem arribat a baix. Que xulo, Doncs ara, que ja sabem aquests 3 dibuixos com sonen, repassem un momentet. Coet. Vaixell, que va recte. I tobogan, que estem a dalt, a punt de tirar-nos pel tobogan i llisquem, Val,
Ja sabem aquests 3 dibuixos, doncs ara vindrà el joc d'endevina, endevineta. L'Elisabet farà un d'aquests 3 dibuixos i haurà de saber quin és. Però clar, si em veieu amb la flauta que puja i que baixa, es pot donar alguna pista. Per tant, marxaré que no em veureu i només m'escoltareu. I després tornaré a venir. Va, atents, orelles atentes. Diem bon dia a les orelles. Bon dia, orelles, és hora d'escoltar. Doncs endevina, endevineta, quin dibuix faré amb la meva flauta. Ara torno, escolteu. Ara ja podeu dir, quin he fet? A veure si és veritat. Havia fet aquest, el tobogan. Val. Endevina, endevineta, a veure què faré amb la meva flauta. Me'n vaig, escolteu bé. D'acord, quin he fet? Ah, us volia enganyar, No sé si us he enganyat o no, perquè he tornat a fer el tobogan un altre cop per a veure si us enredava. Bueno, va, segueixo. Endevina, endevineta, què tocaré amb la meva flauta. Escolteu. A veure quin he fet. Molt bé, heu escoltat molt. He fet el vaixell. Seguim. Endevina, endevineta, què tocaré amb la meva flauta. Escolteu bé. Quin dieu? Sí, senyor, sí, molt bé. El coet. Ara he fet el coet. Va, un altre. Endevina, endevineta, què tocaré amb la flauta. Escolteu bé. Quin dieu? Una altra vegada el coet, sí. Molt bé. Algun dia d'aquests ja hi tornarem, que així l'orella es anirà espavilant. Vinga, cuideu-vos molt. Mua!